Hola, bon dia. Benvinguts a Llivins. Per Llivins fer país és treure pit del que es fa aquí a Catalunya, del que es fa aquí al país, a nivell dels productes, a nivell de l'entorn, a nivell del paisatge. Doncs la persona que vingui a Llivins coneixerà un cell de muntanya, únic aquí a la Cerdanya, completament diferent. Fem una viticultura ecològica de muntanya, però que això dona peu, si més no, a uns vins amb una identitat pròpia. Doncs aquí veieu el celler, lo gran o petit que és, en aquest cas. Tenim una capacitat per uns 6.000 litres. No pensava jo que la feinada que té una vinya, tants detalls i és continu, jo pensava que era, bueno, allò que creix, li toca el sol, la verema i ja està, però no. Que si ara li trec les fulles, que si ara li faig no sé què, és espectacular. Sí, hem fet un tast, hem provat diferents vins, ens han ensenyat a olorar-lo, a veure, que el blanc de neu és que m'ha encantat, de veritat. Llivins col·labora en Fer País per donar a conèixer què és el que estem fent aquí des de la base del projecte. Des del que és la vinya, com conreem, com elaborem els nostres vins, i és una etapa molt important per nosaltres tot el que comporta la divulgació.